Montilla respon. Avui, la salut. Jo soc de l'opinió que naturalment que fan falta millores per a la sanitat. Voldria saber quan tindrem una sanitat de qualitat. Miri, la salut és fonamental i, per tant, la sanitat serà una de les prioritats del meu govern. I això vol dir més recursos. Més recursos per construir nous hospitals, nous centres d'assistència primària, nous ambulatoris, per contractar nous professionals, metges, infermeres. Vol dir atenció per als nens petits al dentista. Vol dir també una tasca més preventiva per a la gent que té diabetes o que té càncer. En definitiva, es tracta de fer una aposta decidida per la sanitat, per una sanitat de qualitat, perquè és un país amb una gent que s'ho mereix. I amb la salut dels catalans no s'hi juga. Montilla, president. Ningú no farà més pels catalans.